Intermón, fomentem l'esport solidari, inclusiu i respectuós amb el medi ambient. I aquest any aprofito per comentar que el Premi Esports en Valors vam suggerir de donar-lo a una organització molt activa des de la primera edició. Una gent que ens ajuda fomentant la participació entre els estudiants, l'any passat gairebé 60 inscrits, gent molt activa fomentant la participació i captant fons i compromís, aportant moltíssims voluntaris i treballant, per mi el més important, per una escola autènticament inclusiva. El premi, doncs, per tant, per tot el que he dit i tot el que em deixo, Goals to Jesuites Educació. Moltes gràcies. Gràcies. Recull el premi. Qui recull el premi? Molt bé. Recull el premi l'Enric Sabanés i l'Àlex Mas Llorenç, no, que no? Aquesta arriba. Estic seguit en un moment injusto crac que previ ha vist sense poder assajar. Moltíssimes gràcies en nom de Jesuïtes Educació. Això és un win-win. Els nostres alumnes estan encantats de col·laborar amb la gran família d'Espacim i l'any vinent esperant ser molts més. Bé, gràcies. Nosaltres treballem per als nostres alumnes que aconsegueixin fer un món més inclusiu, per tant, més just, i treballem per al futur. Esperem que ho aconseguim, però dia a dia doncs, la nostra feina és aquesta. Moltes gràcies per aquest premi.